Estem treballant en una recerca d'una persona desapareguda. Van intentar una parella creuar la riera de Gaià amb un totterreny. L'aigua es va endur el vehicle, es va localitzar el vehicle i el conductor, un home, però l'acompanyant, una noia, no va aparèixer i de fet encara no ha aparegut. Hi ha una enorme acumulació tant de sediments com de vegetació i si bé ja estem treballant amb maquinària pesada des de fa un parell de dies, la idea de cara a properes actuacions seria reforçar aquest treball de maquinària pesada del que és la riera de Gaià fins a la seva arribada al riu Llobregat. I si bé no es deixarà de buscar a la zona de riu, creiem que val la pena concentrar esforços a lo que seria la riera de Gaià.